Benvinguts i benvingudes al districte 21. Avui tenim tertúlia social i també parlarem de les jornades gastronòmiques del Corder que s'estan portant a terme a la Terra Alta. I acabarem el programa parlant amb un influencer i, a més, escriptor, Agustí Kong. Tot això avui al programa. No hi falteu. Sempre és un plaer rebre a les amigues. Bueno, un gustasso tindre-les aquí al plató per iniciar la tertúlia social. Avui saludem a Mar Panisello, què tal? Hola, Tere, bon com dia. Estàs? Molt bé, vosaltres? Molt guapa estàs. Gràcies. Cristina Bel, com estàs? Molt bé, també. Guapíssima, també. Tu també. Però avui tinc el cor amb Anna Pallarès. I això, perquè, que... Home, perquè les últimes tertúlies, claro, quan venies, te veia per aquí per la claro tele. I veure-te així en primera persona... Pues la veritat no és el mateix. És una passada. Moltes gràcies, hola a tothom, hola a totes, que feia molt temps que no us trobàvem. Existeixes, no ets un ente a la Terra. Molt bé, no sóc un holograma. A més de l'holograma, està aquí, en volum. Bueno, xiques, lamentablement estem en guerra, perquè està Ucraïna, però està tota Europa. Perquè de guerres no n'hi ha una, si n'hi ha moltes, no? Una guerra té tantes conseqüències... Fa temps que mos toca molt de lluny, perquè potser les que sempre hem sentit tota la vida, jo recordo de petita el tema d'Israel, no? Que sempre ha estat molt, molt, molt complicat. Me'n recordo de les d'Àfrica, Utsis, Utus, era així, Tutsis, no? Tutsis i Utus, això. És a dir, a Ruanda. Llocs molt concrets i molt focalitzats, però molt lluny, però que estaven permanentment allí i no t'arribava la sensació que t'afectés directament. Esta no és igual. Bueno, perdó. I Bosnia. Perdó, exacte. Excepte a partir del 91 i tot això, que ja la cosa ja mos va començar a arribar cap aquí. Però tot i així, jo crec que esta encara mos afecta, o potser és per l'edat, perquè jo, perquè sóc més gran, sóc més conscient de lo que em toca més directament, perquè quan ets més jovenet això no ho valores de la mateixa manera. Però clar, ara jo crec que no se n'escapa ningú. Jo crec que no hi haurà sector del dia a dia que no estigui afectat per això. Aquelles riuades de gent, que et deixes la casa con todo lo puesto. Avui he vist un reportatge que ensenyaven un centre comercial, de, crec que de la ciutat esta que ara estan matxacant tant, que es diu... Bueno, d'un nom impronunciable. Sí, d'un nom impronunciable, com si fos mariposa, com si fos mariposa o algo així, sí, però molt, exacte. Dic, però d'un nom impronunciable, vale. Pues i clar, fa 2 setmanes era un centre comercial com els que veus tu aquí i ara està totalment destrossat i clar, l'antes i el després i dius, "Això ha passat en 2 setmanes." És que no ha passat en 10 anys o en 2 setmanes. Com te pot canviar la vida d'un dia per a l'altre? Sí, sí, trobo que sí, i arriba un moment que te'n dones compte de que és el que diu ella, no? Que el sentes de molt a prop i veus la gent patint i veus els crios allí a la frontera volent passar i buscant refugi i la veritat és que ha de ser penós. I aquell noi que sempre surt a la Sexta migdia, que crec que no sé com li diuen ara, un noi que està baix a un refugi i ho explica tots els dies i penses que és com si estigués vivint un somni, perquè en aquestes altures jo no pensava que la gent pogués entendre viure aquesta guerra d'aquesta manera, una guerra bèl·lica en aquests momentets. Trobo que és una mica que és com a... Sí, i jo vaig veure unes imatges d'una dona donant llum també a un soterrani al de la mateixa ciutat aquesta que és impronunciable. Bueno, les conseqüències de la guerra també les estem patint, Nazos, sí, en sí, menor, però ens toca la butxaca, perquè clar, el preu de la llum i la gasolina s'ha disparat a preus desorbitants. I segons el govern, segons la ministra, diuen que venen temps difícils i que la cosa encara s'agreujarà més. Més difícil, no? Ja no sé com ho podrem passar. Jo crec que ara hauríem d'entrar tots una miqueteta, posar-nos, és a dir, a veure, estem vivint una guerra, Europa està vivint una guerra i haurem d'agarrar posicions, diguem, cada un de si estem o no estem, si, no? I de comprometre-nos en si això volem que tiri endavant o volem continuar vivint una miqueteta al marge de tot i no... Això ha vingut a tocar-nos aquí i a la nostra manera de viure. I el que s'està atacant, per a mi, i entenc que hi ha gent que no pensi el mateix que jo, però per a mi s'està atacant la nostra manera de viure.
Hi ha una gent que prefereixen viure d'una altra manera, prefereixen tindre moltíssims diners acumulats entre 5 o 6 i després que la majoria visqui de qualsevol manera, que seria, resumint i en petit, el que passa a Rússia. Avui en dia, que no existeix, jo estic d'acord, i això sí que no hi estic gens d'acord, en que Putin és comunista, Putin no té res de comunista, Putin és un oligarca... s'hauria de fer, s'hauria d'inventar una paraula entre oligarca i capitalista, perquè crec que seria... I dictador, no? I dictador, sí, clar. Totalment. Però bueno, dins de la paraula oligarca entra tot això, no? Però jo penso que s'hauria d'inventar una paraula a nivell polític, algú que tingui ganes de buscar una paraula entre i per a determinar el que representa Putin i la gent que està donant suport a Putin. I llavors, pues, i des d'Europa haurem d'apretar molt el cul a la cadira, crec jo. Bueno, és que, per exemple, posar 55 litres de gasolina costa 23 euros més que a principi d'any. Uh-huh. Clar, tu dius, pues, bueno, estem en guerra, pues, procurem no agafar tant el cotxe, però clar, hi ha gent que necessita el cotxe, hi ha gent que treballa, hi estan els transportistes, i tot això també, l'economia també se ho nota, no? Però jo només vull posar damunt de la taula un tema que ahir em va deixar molt al·lucinada. Que no sé si heu vist la evolució que ha fet el senyor Maduro de fa 15 dies ahir, les declaracions que va fer. Maduro està dient que ara bueno, pues que no s'ha donat suport a Putin i que s'ha de vendre petroli, que perquè els americans volen comprar-li petroli a Venezuela i per a aislar més a Rússia, la qual cosa em sembla de cine. Però jo també penso que aquí a Europa haurem de fer un canvi també tan radical com el que ha fet Maduro. És dir... que hasta ara havia sigut l'enemigo público número uno i de cop i volta resulta que surt un altre enemigo público número uno i ara ja ens hem de fer amics d'esta persona. Per tant, jo penso que ens venen temps convulsos i difícils perquè ens tocarà reorientar moltíssim i hi haurà molta gent que haurà de reorientar-se. Li pegues les voltes que li pegues, detrás sempre hi ha un interès creat d'armes, de petroli en este cas o de lo que sigui, i que sempre acaben rebent els mateixos, vull dir, sempre acaben rebent, i el que vol intentar ja fa temps és que estiguen la part dels rics que siguin molt rics i la part dels pobres que siguin també molt pobres. Aquella part que quedava mitjana fa molts de temps, fa molts d'anys, arriba un moment en què ja no existirà perquè els interessen ells i els interessos creats que ho paguem són nosaltres. Vull dir, ells van soltant i van dient i nosaltres anem acatant com realment ens diuen i arribarà un moment en què ja no podrem més, perquè si els transportistes se tiren al carrer i dir ja no podem portar res més, no entrarà al mitjà, no poden anar... És que arribarà un momentet que ja no sabrem per on pegar-la a ningú, però nosaltres, ells sí. No. És que ara ha pujat la gasolina, la llum a preus històrics, perquè clar, és que ens tocarà anar amb espelmes per casa i rentar mans altra vegada. I avui en dia tot ho tenim elèctric. I tot és elèctric. Però és que pujarà la carn, pujaran les verdures, és que pujarà tot. Sí. És que tot va en conseqüència una cosa claro. Darrere l'altra, perquè o sigui, el transport només que sigui, per exemple, per anar a vendre el que l'empresa càrnica té allà a l'escorxador, només per això ja necessita molts més litres de gasoil i no podrà posar molt més cara a la carn, perquè si no la gent tampoc no la podrà pagar. És a dir, penja tot del conflicte este. Entenc que és el que diu una mica Cristina. O sigui, la manera de viure que portàvem, també ho hem de dir, era insostenible. És insostenible la manera com vivim. Ja fa molts anys que vivim així. Però jo penso que era insostenible perquè volíem viure com en un... és a dir, volíem viure com aïllats. Nosaltres érem com una petita illa, un oasi dins d'un gran desert. I això és el que penso que s'està posant en qüestió, jo crec. Vull dir, que nosaltres haguéssim tingut que ser més ambiciosos de la nostra manera de viure, expandir-la més al món. I no tancar-nos tant com ens hem tancat. Jo crec que ha sigut un d'estos problemes. Perquè ara Rússia el que està fent, si m'en donem compte, és... Ells volen... A veure, Putin ha perdut una mica com la realitat, perquè... Rússia és un país molt gran, ineficient, bueno, i això és històric, no és que ho digui jo ara, sinó que jo, històricament, Rússia ha sigut així. Llavors, ara este home vol... somia en la Guerra Freda, l'antiga URSS, i el que representava, i diu, oh, m'esteu vinint damunt, i no vull que ho féssiu això. I clar, ara aquí s'està creant un dilema molt important. Li deixarem que ell continuï tenint aquella influència, perquè... no mos enganyessin, perquè la gent no se'n va a estos països, perquè no va només Ucrània, estem parlant de Letònia, Estònia, Lituània, tots aquests països, l'antiga URSS, perquè aquests països volen anar cap a la Unió Europea i no cap a... Tants d'anys, perdoneu-me, d'anys venint a la tertúlia, Cristina Bell, i encara no saps que el telèfon se la posa en silenci. Pues sí. És que te mato!
Ara, vinga, continua, senyora. Però si és que sempre ho porto en silenci, mira, avui se n'ha volat. Avui se n'ha disparat. Pues això, és dir, per què no van cap allà? Perquè no els ofereixen res, els ofereixen un... És dir, és com la llum i la fosca, dir, tu te'n vols anar cap a la llum, el sol i tal i qual, o prefereixes viure a un país que sempre és fosc i no sé què? Pues diuen, no, no, nosaltres... cap al sol i tal i qual, és que és així. I perquè encara deuen quedar generacions de les que van viure el que va ser el ple de la Unió Soviètica, bueno, el ple d'esta gent gran que encara recorda tot allò, i gent més jove que va viure d'aquella manera, però que sí. Ha tastat des de que ja són independents la nova manera de viure, clar. I clar, diuen, no, no hi ha color, no hi ha color, no volem tornar allò, i allò ja sabem lo que era, per tant, fora. Però clar, Putin, jo no sé si de la URSS és del que està ara una miqueta sí. Emboirat. Bueno, i de la Zars, ja va més atràs. O la sí, gran sí, Rússia sí, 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 dels Zars, perquè sí, sí. Per el que diuen els experts, és com si realment la idea que ell té de la mare Rússia, de la pàtria Rússia, totes aquestes conceptes sí, així sí, una sí, mica sí. Més històrics, els volgués realment portar a la pràctica d'aquesta manera que dius, a veure, centrem-nos, jo no sé si ha perdut l'Oremus o què. No, no, però vull dir... No, no, exacte, però vull dir, fins a quin punt, quin percentatge de la seva decisió és pèrdua de connexió amb la realitat i quin percentatge és l'ambició al 500% en un moment en què ell s'ha vist fort i en un moment en què ho ha vist clar que s'havia de produir en aquell moment l'agitació per part de Rússia cap a, en aquest cas, Ucraïna, que són els que tenen allí, i clar, és el país més gran, amb recursos naturals, bueno, no sé, molt difícil, molt complicat, crec que això no durarà tan poc. Però molt ineficient, jo sempre ho diré. Rússia és un país que, al ser tan gran, és molt ineficient, o ha sigut històricament, és ineficient total. Vull dir, llavors, clar, què vol... És dir, tot el que ens basem és que ell fa unes declaracions dos o tres dies abans de la invasió, fa unes declaracions que és que te quedes, jo no sé si les has vist, però ell ja parla de los tares i de la gran Rússia, però això et i dic, dius... Sí, sí. Què li ha passat a aquest home? Escolta, a banda de que segurament l'havien deixat que anés fent massa, també. Que m'està agafant temor. M'està agafant temor perquè ara mira el telèfon que no t'hagi trucat tu, Putin, que això ho controlen tot. No, no, no sé. Segur que no és Putin? No, no, no és Putin. Encara no. Anem a parlar, menys mal. Però si hagués de trucar-me algú, jo espero que no sigui Putin directament. Jo crec que em trucarà algú de baix, no Putin. La centraleta del Kremlin. I em arriba lo... La centraleta del Kremlin, ja està. No, però seguim parlant de solidaritat, perquè és ben present a les Terres de l'Ebre amb tot el tema d'Ucraïna, i ens ha cridat esta setmana l'atenció pues, la història d'una parella de Mora d'Ebre que ha fet 6.000 quilòmetres per acollir a dos xiquetes ucraïneses que normalment ja les tenien a l'estiu, i ara, pues, amb tot el conflicte, van anar fins a Polònia amb el seu cotxe a recollir aquestes nenes, i estan a Mora, ara ja estan vivint, una té 14 anys, l'altra té 8 anys, va ser la mare de les xiquetes la que va trucar a la senyora de Mora i li va dir, per favor, vine a buscar-les, no? Vull dir, però és un dels casos, un dels casos de solidaritat que estem tenint a totes les Terres de l'Ebre, no? Perquè a totes les poblacions s'estan fent recollides, no? De material, de medicaments, hi ha molt més acollits, no? De nens, a Freginals, no. També, per exemple, han arribat tres nens esta setmana, sí, que ja els han acollit al col·legi, en Posta també, no? Arribat. Sí, sí, estan arribant. Bueno, és que, de fet, jo penso que les Terres de l'Ebre sempre hem sigut solidaris en quan hi ha hagut qualsevol tipus de problemes, sempre hem sigut solidaris en buscar i ajudar i donar el millor que poguéssim a aquesta gent que ve que no tenen cap culpa de res, i que és el que diem, sempre paguen el pa tots els de baix, i han de sortir de casa i buscar-se la vida, i com esta mare desesperat, m'imagino la desesperació d'esta mare de tindre que trucar i dir, endú-te mas filles, no sé si les tornaré a veure o no. Escolta'm, i el moment del comiat d'esta mare en les filles no me'l vull ni imaginar. Ha de ser horrorós, de veritat. Però bueno, de totes maneres, com tot, al final, lo que jo penso que en este cas, que la gent en seguida ha dit, oi, que ràpid ha anat tot i tal i qual, les coses han anat molt ràpid perquè les Terres de l'Ebre i Espanya en general havia ajudat molt al poble d'Ucraïna a partir de l'accident nuclear de Txernòbil. Ja hi ha uns camins fets de logística que diguem que ha fet que tot això vagi molt més ràpid que si això hagués passat a un altre país, que clar, has de començar des de zero, com ho fem, no sé què, no sé quantos, vull dir, i se va molt més lento, i ara s'ha anat molt més ràpid perquè existien estos canals i la gent de les organitzacions estes dels xiquets que acollien a l'estiu de Txernòbil, s'han posat en marxa i clar, han començat
a fer de tot. De tota manera, un comentari, perquè suposo que ho heu sentit vosaltres també, que tot i la iniciativa privada i concreta i particular d'aquesta gent, perquè hi havia un vincle, evidentment, i no és el mateix que passi en general i tu no tinguis ningú personalment amb qui coneixes una família o el que sigui, que aquesta situació que te truquen. Però en general estan dient que val més centralitzar i canalitzar en entitats que en saben, que estan organitzades, que saben com fer-ho, que fins i tot per a qüestions de logística va molt millor que tinguin les ONGs els recursos mitjançant els donatius que fem, que no pas al millor que fins i tot pel tema del transport fer arribar tones i tones i tones que d'acord que els necessiten, però que tampoc no és viable, diguéssim, que s'estimava més que la gent col·laborés de la manera que pogués anant a parar directament a les entitats. I tot i que s'han fet partits de futbol benèfics i coses, per posar un exemple, per poder recollir aliments, medicaments o el que fos, que tinguessin en compte que necessitaven també centralitzar-ho en les ONGs i que per tant que féssim aportacions econòmiques d'aquesta manera. I també que també hi ha la típica situació dels espavilats, per no dir una altra paraula, sí, de gent que es feia passar per Creu Roja recollint diners. La Creu Roja no et vindrà a la porta a demanar diners, per aportar-los directament a la qüestió d'Ucraïna. I no és veritat, evidentment. Sí, bueno, WhatsApp ho diuen, que va ser un compte quan piquessin a la porta que, molt... que venia gent en l'uniforme de la Creu Roja per a buscar diners per a Ucraïna. Sí, sí. Bueno, això són els típics, Tere, això són els típics carronyeros, tota la vida han existit. Bueno, és que la misèria mental... Sí, és que sempre hi ha gent que trau profit de les desgràcies. És que és el que diem, és que sí que és cert que hi ha molta gent que està venint i que s'ho està passant molt malament i tenim l'acollida i som molt solidaris, però també és cert hi ha molta gent aquí que s'ho està passant molt malament. No, evidentment. Vull dir, no és que només siguin els que venen de fora, és que aquí hi ha molta gent també que s'estan passant malament i que el que dius tu, que la imaginació la fan volar per a poder tindre alguna cosa, perquè és que si no... Bueno, però això és... Però no podem donar... Bueno, no sé. No és comparable, està clar que no. Però això és picaresca i això és aprofitar-se d'una situació. A río revuelto, ganancia de pescadores. Això és una dita que funciona tota la vida. I segur que d'aquest conflicte hi ha gent que sortirà les butxaques plenes. Aquesta és la desgràcia que tenim, no? Ai, la vida, som així. Els humans som així. Per cert, vosaltres vau donar de mamà quan vau ser mamàs? Sí, una temporada. Molt poquet, jo també, sí. Ho dic perquè ara s'ha fet un estudi on s'ha fet un estudi a 83 mares, un estudi que han fet una gent de Granada, que ha sortit un resultat que, bueno, que crida molt l'atenció. Que diu que el 80% de la llet materna que s'ha analitzat conté arsènic i mercuri d'aquestes 83 mares que s'han fet donants. ¿Vale? Hem de dir que el 47% d'aquestes 83 mares eren exfumadores, el 61% eren universitàries i 3 de cada 10 tenia sobrepès. I a l'analitzar la llet han vist que contenia arsènic i mercuri. La veritat és que és una data... Ho trobo fortíssim. Això deu ser clar del que mengem, no? Del que mengem i el que fumem, entenc. I del que fumem. Però, o sigui, el tema de fumar ja sabem el que porta. I qui tria fumar sap el que està triant. També jo sento, d'alguna cosa s'ha de morir. Vale, doncs ja està bé, d'acord. Perquè jo m'ho he sentit moltes vegades, això. Doncs vale, d'acord. Però, clar, això no hi ha una conseqüència lleu. Això per començar. Per tant, el mínim que podia ser és que quan ets una mare que està donant... ha mamat un fill, evidentment hi hagi rastre d'això, això està claríssim. Ara, a mi el que em preocupa més és el tema de l'alimentació. És a dir, que si tu estàs pensant que perquè te'n vas i procures fer una compra responsable i una alimentació saludable, a sobre tampoc no tenes capes, aquí a mi sí que em preocupa ja el tema, perquè jo sí que puc decidir no fumar, però no puc decidir no menjar. I si el que menjo, me'n vaig al mercat i compro peix, me'n vaig a la carnisseria i compro la carn, i la fruita i la verdura la compro als pagesos, i tot i així me sortissin uns nivells com estos, ara llavors, clar, el problema és que jo no sé quina alimentació portaven, és a dir, fins no, a quin punt... S'ha fet, mira, s'ha analitzat la presència de contaminants ambientals, dades vinculades a l'alimentació, a l'entorn o als hàbits de la mare, que aquí entraria potser el tema de fumar. Però per això et dic que el percentatge de cada cosa a mi m'agradaria saber-ho, és a dir, de quin percentatge penja l'alimentació, de quin el tabaquisme, de quin el viure a Barcelona o el viure a Tortosa, que no és el mateix, i ni de Tortosa viure a Freginals tampoc no és el mateix, però vull dir, saps, per tindre una miqueta més de dir, vale, doncs ho estic fent bé, però la meva part ja la tinc feta, la resta no depèn de mi. Però és molt difícil, Anna, perquè avui en dia, si analitzéssim tot el que ens mengem,
Per això el 90% de coses porten química i porten històries, perquè allò està tractat, vull dir, que es tracta tot. Se tracta l'arròs, se tracta les verdures, se tracta les fruites, està contaminat el cel, vull dir, és el que dius tu, a Barcelona en creu estirà més que, per exemple, la part d'aquí, tot està tocat. El que passa és que és el que dius tu, saber quin percentatge és més, si és perquè fumes o és perquè menges malament o les dues coses. Però de tota manera estem tots contaminats, la busques per on la busques. Cristina, no tens un trosset tu a la muntanya? Sí, ja te veig criant gallines i moscots. No, de gallines no em vull, que m'ho diu tothom, jo no em vull de gallines. Que les gallines són animals i són coses, éssers vius. Ah, i les gallines no... Que no menges cap? No, claro que sí, amb pollastre mitjo de tot. Però no penso que sigui fàcil cuidar-los, és dir... Mare, si les més boniques són les que van soltes en llibertat, les gallines... Sí, sí, però llavors potser els veïns me vindran a buscar un dia i me diran, escolta, la meitat dels ous me'ls donen. Ara ja vas al supermercat i ja estan les gallines que van en llibertat, les gallines que estan en la granja... Són més bons els ous, quan la gallina està en llibertat, no ho has notat? Sí. Jo l'únic que voldria dir d'aquest tema, l'únic que voldria dir d'aquest tema és que penso que 87 mostres és poc per arribar a estos... No massa representatiu. És dir, no és massa representatiu, crec jo. És com molt centralitzat. No, hauria estat interessant ampliar la mostra. És a dir, que realment, i tampoc no sé... I el que us tu, i sapiguer els percentatges... Clar, d'on venia esta gent. Si no sabem el que mengem nosaltres, tampoc sabem el que li donem a les nostres mascotes, perquè resulta que han trobat restes de tauró en risc d'extinció a aliments per a gats i gossos. Tranquil·les, que no ha sigut aquí, ha sigut a Singapur. Però tranquil·les, que també arribarà. També arribarà. Jo crec que arribarà. No sé el que hi ha. És el que parlàvem. Però a veure, una pregunta. Tot això no està regulat? Tot això no està regulat? Hauria d'estar regulat. Bueno, a Singapur vés a saber quines regulacions hi ha. És igual, quan arribarà aquí també no estiguem regulats. Singapur potser està en aquella part que dia jo de món, saps? D'una altra part de món que no és l'oasi europeu. Doncs mira tant de Singapur, que és el país que té més dones directives a les empreses. Ara que ha estat el dia de la dona treballadora. Per sobre d'Espanya, bueno, de calle. El primer és Singapur i després segueixen, crec que Tailàndia i Suècia. Qui t'ho havia de dir? Pues sí. Bueno, Tailàndia tampoc no m'agradaria viure a Tailàndia. Pues a mi sí. És dir, al final, pues jo no. Tu no has vist les platges de Tailàndia? No. Però la gent de Tailàndia, tu penses que es passen el dia a la platja? Bueno, pues a mi m'agradaria viure a Tailàndia en una maca i en un cocotero, vaig al cocotero tot el dia, no em digues que no. Així sí, clar que sí. Però com hem començat parlant de lo del conflicte de Putin, doncs jo vaig dir que a Tailàndia també déu-n'hi-do com està la cosa, saps? Vull dir que la democràcia, diguem que no existeix enlloc. Plena. No, plena, ni plena ni buida, de fet no existeix. Escolteu, hem comentat més d'una vegada en esta tertúlia el tema de les talles grans, que quan hem començat a veure models que utilitzen les firmes de moda a models una mica grassonetes, fent, doncs ja era hora, perquè tothom no està primer, no? I és una manera de normalitzar la situació, que tothom no tenim, com és això, 60-90-60? Sí. O al revés. 90-60-90. Jo, bueno, doncs al revés. Tot és normal, 60-90, 90-60, dalt o baix. Tot. Però ara ha sortit una model dient que aquí han fet trampa. Jo també m'ho explico, perquè quan surten aquestes models grassonetes penses, i la cara com és que la tenen prima? Perquè tu quan te'n corretixis una miqueta, el primer que te surt és la papadeta. Doncs hi ha un truco, el mendruco. Antonio, pon-nos el vídeo, porfa. I'm gonna reveal a secret from the model industry today that I sometimes work for plus-size brands. Well, I have to bring something called padding work, which basically is fat suit in pieces. So you just stuff it under like this, which makes you look a lot bigger. And if that isn't enough, you just pin everything in the back. So if the clothes looks really good from the front, it probably looks like shit from the back. Why? It's because they want the neck and the face to look really slim and sharp, which doesn't just create unrealistic standards, but impossible ones. You know, my suggestion is just use real plus-size women, because there are... Quina poca vergonya. Pues sí. Totalment. Bueno, publicitat enganyosa es diu això, no? Sí, ah, sí. Està clar. Això és denunciable. Passa que si no tenen teres perquè no surt a la llum, doncs ja està, ja hi som.
És que sempre estem igual, és a dir, no, feta la llei, feta la trampa, havien de posar talles grans. Com ho farem per posar talles grans i que atragui a les futures clientes? Posarem noies amb talles no tan grans, amb farciment, no, amb farciment suficient per a que la talla sigui XXL. No, no tenim remei. No, el meteorito que... ja. Volem el meteorito ja. Sabeu què vol dir això, no? El meteorito? Que mos mereixem extingir-mos. Ai, calla, calla, que jo vull viure. No, no. Anna, que jo vull viure molts anys. I jo també, no, però no d'aquestes maneres. Tens raó, xiqueta. Jo això també, vull és dir... És veritat. No, si és el que dius tu abans, l'espècie humana és que som així. No tenim solució, ja, no tenim solució. A veure, sí que hi ha marques que utilitzen grassonetes de veritat, perquè he vist, per exemple, sí, gent en biquini, que els rellenos estos no els ho poden posar. Clar. Però jo no s'ho han posat més quan s'anuncien en roba d'hivern, perquè l'estiu ben tirants, això, canta. Però a veure, però és que no... no, bueno, però les no, però que tampoc, això, que no, no, que tampoc. Però les maquilladores poden fer qualsevol cosa, eh? Poden posar-te el que vulguen i dissimular-te-ho tot. És dir, que no dubto de que si ho posen, ho posen per a l'estiu i per a l'hivern, i per al que convinga. No ho trobeu, vosaltres? Però vosaltres no veieu la gent que es dedica a maquillar i te fa aquí, que sembla que t'hagi entret un ull i tal i qual, i resulta que els tens els dos? Te fiquen un cacho esquina ja. Claro, és dir, si, és dir, si la cosa va per aquí com denunciar la model. Escolta, a mi pues que va així, no hi ha maquilladora aquí. Que no em aquí, sembla bé. Amb... No em miris en esta cara, Ana Pallarés, que el meteorito segurament ja, ja estic tan d'acord com escolta, que a mi. Escolta'm, hi ha coses que les maquilladores no poden arreglar. A mi el que me fa falta no és una maquilladora, ara me mata. A mi me falta una que vingui en una destral i em retalla d'aquí, d'aquí i d'aquí. Per què te fa falta? Però si estàs tan bé. Per què te fa falta? Què m'estàs contant? Perquè mos creem unes coses... Tu no estàs fent tu mateixa? Jo estic perfecta. Mos creem fart. Mos creem unes coses que no és veritat. No, no estem malament. Una altra cosa és que tu diguis... Tinc molta salut. Aquella persona, el perfil que té m'encanta. Vale, però és que és aquella persona, perquè tu penses d'una manera, jo em penso d'una altra, claro, i no vull haver claro de pensar que m'he de ser la que no vull guerra. Vale. Anem a divertir-nos una estona. Venga. I com te diverteixes anant de karaoke? Per exemple. Si saps cantar, perquè si canto jo... I ara que estem en una inestabilitat meteorològica, saps com vull dir? Pues així. Pues aniria bé. A cantar, aniria bé. No havia de ploure. Però aniria bé, també. Perquè mireu, ara ja s'han obert a Barcelona les primeres karaoke rooms, que són unes habitacions privades. Clar, tu t'organitzes sí, amb els pues teus amics, vas a cantar, amb el remordiment de que si desentones, pues clar, no estan allí un munt de gent que... Clar, no, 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 i que no estàs torturant en aquella gent. A veure, a més que m'encanteu quan mireu. No, perquè tu pots anar a dir, anem a fer una copa, ah, doncs pues anem al karaoke, perquè és el primer... Allà... No, claro, és el primer que et ve a la mà, no?, que està superprop. I tal, i dius, hosti tu, però que això és una... Sí, a veure, si desafina, però és graciosa, la persona que està allí, dius... Calla, calla. Calla, calla, que escoltarem, perquè això s'anima, i encara que no afini, però ho fa bé de gràcia. Això també reclama el meteorito. Però imagina que ni té gràcia, ni afina, ni res. No vols que ells pensin que canten superbé? No vol vindre mai ningú. Perquè tu desafines a tope i damunt... Com? Però tinc actitud. Claro. Saps? El micro l'agafo molt bé. Me menejo molt bé, però, xiquet, quan me surt la lletra, que la tinc aquí perfecta, i la melodia, però quan surt per aquí... Ja, bona nit. Vamos. Ja ho has perdut tot. No, és que me giro no hi ha ningú. Per això hi havia una habitació per mi tot sola. Pues molt bé, home, molt no, bé. Però has de tindre algú de públic, això no pot ser tu sola. No, no, l'home, agarra l'home i ha de ser... Podem ficar, va, jo vinc. Podem ficar el públic virtual. Penseu que quan les xiquetes eren minudes me fan, mama, no mos cantes, ja, per a que s'adormin ni res. Mama, no cantes. Això no m'ho puc creure. Sí, no, tinc, no tinc... No Déu no m'ha donat la gràcia no, de la vida. No, jo tampoc. Ni jo moltes tampoc. Altres, però més o menys. Jo tampoc. Jo, si tenia... Jo tampoc, i us diré una cosa, avui destaparé un secret meu. Ai, mare. Vaig anar a cantar, vaig anar a aprendre a cantar per a cantar un tipus de cançó en concret, eh? I tal. I el professor, que és un gran amic meu, ell sap de qui estic parlant, jo vaig pensar, la setmana que ve no vindré, perquè hi havia com una finestreta i dic, se tirarà de dalt a baix. Perquè és el que diu ella, és que ho has descrit tan bé, tu tens tan bé aquí, com i després és? Si ell me va no, gravar no per a que em veies, i per favor... És que la guitarra anava per una banda i jo anava per una altra. Però los terros de Úbeda se'm quedaven curts. Passa, passa. Anava per nadar a l'Everest. Jo em penso que canto Rocío Jurado com ella. Molt bé. Però no, xe. Perquè quan surt és ni Rocío, imagina't. Tu m'avises i jo vinc.
Ai, si és bona amiga. No, no és que, home, és que ets a l'aire. Sofridora en casa. Ella agarrarà el punt aquell i t'assenyalarà el meteorito. Això no li diré. No, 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 ella vindrà i t'assenyalarà el punt el meteorito. Se girarà l'assiento. Se girarà l'assiento com a la voz. Per cert, tenim este cap de setmana una activitat que ens porta Cristina, una recomanació. Este demà, divendres, a les 7 de la tarda, a la biblioteca d'aquí Tortosa, a la Biblioteca Marcel·lí Domingo, fan un homenatge uns amics de la Marie Cugat, que va morir desgraciadament durant la pandèmia a París. I qui era Marie Cugat? Pues Marie Cugat és una persona que la gent que la va conèixer, ella va tindre que sortir exilada d'Espanya, ella i la seva família, se va criar mirant sobre la pantalla, la seva vida la va desenvolupar tota a París, ella estava enamorada de les Terres de l'Ebre i de Tortosa, evidentment, perquè va néixer aquí, però va estar a París i ella estava superagraïda de com... Bueno, però, clar, sempre te queda la teua terra, i ella la seva terra, doncs, tan pronto es va jubilar, va tornar més sovint aquí a Tortosa, tenia una casa aquí al barranc de Caputxins, i ella estava moltes temporades aquí a Tortosa. Llavors, Mari, doncs, la gent que vam estar en la plataforma en defensa de l'Ebre la coneixem tothom, va estar molt compromesa en aquesta lluita, i després ella havia sigut professora d'espanyol a la Sorbona, i també era un artista, és a dir, que a Mari la pots conèixer des de gent del món de la cultura perquè pintava i pintava molt bé i tenia una tècnica que després l'ha traspassat a altra gent que demà estaran a l'homenatge, i després era una persona, a mi el que jo poso de relleu de la Mari és que era una persona molt, li encantava molt fer la tertúlia, xerrar, ella era... I era d'esta gent que, clar, com jo tenia tota una llarga... Que t'encantava escoltar-la. Exacte. I llavors ella era la persona que t'aconsellava de coses, que, bueno... Una dona inspiradora, no? Exacte. Per a altres dones i per als homes, també. Sí. Per cert, també fa pocs dies que ens ha deixat una icona de la música, de la música en català, transgressor, de la contracultura, no? Una icona que és Pau Riba. Què us sembla si marxem amb la música de Pau Riba? Doncs pues molt bé. Perfecte. A mi m'encanta que algú escolti una entrevista que li fa el Bases al Pau Riba quan li pregunta per què no estava als 16 jutges i el que contesta Pau Riba. És boníssim, no us ho perdigueu. Perquè no tenia ni ganes, ell. No, perquè diu... No, ell diu, quan me van voler vindre de la manera que anava, van pensar, però què diu este? És dir, que ell mateix, de la contracultura, ho tenia claríssim, que... I diu, jo no podia estar en aquella gent, que tots eren d'una altra història i ell era un transgressor. Moltes gràcies, Cristina, gràcies, Mar, gràcies, Anna, estic molt agraïda d'esta tertúlia i fins la propera. Nosaltres ara us deixem amb Noia de Porcellana, la careta d'elles, amb Pau Riba. Noia de porcelana, buscava un ànim a dins de teu. I això era com buscar papallones blanques damunt la neu. Noia de porcelana, la teva entranya és plena de vent. Una brisa de maig amb pètals de rosa és aire innocent. Tan fràgil que t'has tancat.
vespa d'una campana que sona dolça i és de cristall. Noia de porcelana, buscava llum en la teva pell. I això era com buscar papallones d'aigua allà on bufa el vent. Noia de porcelana, tens la mirada ben transparent. A partir del divendres i fins al 10 d'abril, la Terra Alta celebra les jornades gastronòmiques del Corder, després de 2 anys que no s'ha pogut celebrar pel tema que tots coneixem de la pandèmia. Torna enguany a celebrar-se a la Terra Alta i en volem fer ressò al districte, per això hem convidat a Anna Miralles, que és la presidenta de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la Terra Alta, i també hem convidat a Assumpció Anguera, que és la consellera comarcal de Turisme. Benvinguda a totes dues. Gràcies. Com esteu? Pues molt bé, i moltes ganes de començar ja. Bueno, és que després de 2 anys sense fer-se les jornades, diràs que ja teníem ganes. Han sigut 2 anys sense moltes coses, per tant, ara tenim moltes ganes, tothom té moltes ganes de tornar a provar la gastronomia, a disfrutar de les experiències que oferim a la Terra Alta. Bueno, estem molt contents ja de reprendre-ho. Bueno, aquestes jornades del Corder, que ja fa 11 anys, no? Que és la 11a edició, correcte. Sí, sí, i com ha respost la gent? Bueno, esperem que responguin, pues, com esperem, amb moltes ganes també com nosaltres. Vull dir que suposo que hi haurà èxit, sí, sí. És important també la unió de tots els restauradors de la zona, no?, que hi participen. Pues sí, la veritat que això uneix, fem força, no?, i tots junts sumem i guanyem. Per tant, anirem a per totes. Bueno, una unió dels restauradors, però que també tenen molt a veure el producte, no?, de la Terra Alta. Pues sí, és un producte que és bastant típic i al mateix temps també col·laboren, a part del Consell, col·labora la DO de l'oli i la DO del vi, i els restaurants també podran oferir tant vi i oli, que és molt propi de la nostra comarca. Mm. Perquè, escolta'm, Anna, el corder és molt agraït, no?, per cuinar. Sí, el corder el pots menjar de 1000 maneres i 1000 gustos. Posa'm-nos uns exemples. Home, pues a la brasa ja sabeu que és boníssim. Bueno, sí. El podem fer al forn, a baixa temperatura, desossat, cruixent, de totes maneres, inclús cru, te diria, en carpaccio. Ah, sí? Sí. Mira, no ho havia sentit mai. Doncs mira, heu de venir a provar-lo. És a dir, clar, potser el corder sempre ho tenim més associat a plats més tradicionals, no? Correcte. Que a la cuina més innovadora, però també se pot innovar, no? Se pot innovar i a part s'aprofita gairebé tot del corder també, o sigui que es pot aprofitar tot. Bueno, antigament se menjava molt cap de corder. Cap, i tot. I els ulls i tal. Sí, sí, això sí. També es porta ara encara? No crec tant. Que tant, perquè té menys públic que li agrade, però bueno, a algú sí que li agrade. Perquè el ramat de corders és molt present a la Terra Alta. Quan hi vas passejant, no? Se'n veuen. Sí, sí. N'hi ha bastants de ramats. Jo, per exemple, sóc de Corbera i a Corbera no en tenim, però sí que d'altres pobles n'hi ha i que són... Que els fan els mateixos pastors i els venen ells. És a dir, que és un producte de proximitat i de quilòmetre 0-0, que és el que interessa. No? Totalment. I a part de que és sostenible quilòmetre 0, pues, afavorís també la pastura a l'extensió d'incendis, no? La prevenció d'incendis. Per tant, és una cosa que s'hauria de... És veritat que a la Terra Alta hi havia antigament més ramats que ara actualment, però és una de les coses que s'hauria de tindre en compte en recuperar i poder, precisament per això, perquè primer ens oferís un producte quilòmetre zero d'una qualitat extrema i alimentació natural, pastura semisalvatge i a part pues, favorir això la prevenció d'incendis forestals. Anna, tu vens d'una família de restauradors on el corder a casa teva sempre ha estat molt present, no? Correcte. El teu pare, ja me'n recordo, que va ser un dels primers, no?, en posar el, com se diu, crostó? El crestó, el crestó. El crestó és el fill mascle de la cabra celtibèrica o la cabra blanca, la cabra dels ports, que vivia allà antigament i que vam recuperar. Per això seria una altra lliga. Però vull dir que va lligat, sí, no? Correcte, quan parlàvem del tema de la ramaderia. Correcte, sí, sí. És, la veritat que sí, pues és el que us he dit, fa molta feina al camp, les cabres i les ovelletes també. Molts són els restaurants que participen en aquestes jornades gastronòmiques de la Terra Alta? Pues hi ha un cas, 15 participants, gairebé 15, que oferiran diferents menús, en diferents plats de corder, primers, segons... O sigui, a part de que ho podrem regar en un bon vi, d'una garnatxeta, i l'oli, que no hi pot faltar, el nostre oli d'empeltre. I els preus dels menús?
Estan entre 25 i 35 euros, gairebé un preu molt adequat a tots els públics. Bueno, els visitants a la Terra Alta pues, són molt de les comarques veïnes, però suposo que tampoc ens podem oblidar dels veïns del País Valencià, no? Que no tenim frontera, no? Exacte. Nosaltres des del Consell, com també ja sabeu, pues, vam fer la guia d'experiències turístiques de la Terra Alta i la gent que vindrà pues, també podrà degustar les jornades del Corder i després també, com el Poble Vell de Corbera va guanyar la batalla monumental de TV3, pues, també serà un valor afegit a vindre gent a poder visitar la comarca i anar pues, per tots els pobles veïns. Que tots tenen alguna cosa interessant per veure i per gaudir, sí, la Terra Alta. Sí. A part, ara tenim un paisatge únic i que crec que val la pena veure'l, que és la floració dels ametllers, per tant, està molt bonic i bueno, convidem a que vinguin tots a veure aquest paisatge únic que ens deixa la floració de l'ametller. Pues moltes gràcies, Assumpció, moltes gràcies per estar aquí al districte i moltes salutacions a tota la gent de la Terra Alta. Ens veurem a les jornades gastronòmiques del Corder. Gràcies. Que bo. Nosaltres seguim endavant. Ara, amb una entrevista que hem preparat a un influencer i escriptor, Agustí Com. No marxeu. Este dissabte, Agustí Com oferirà una interessant xerrada a Deltebre amb el suggerent títol de Sexe, mentides i xarxes socials. Anem a veure si ens avança una miqueta d'esta xerrada, a veure si és bon Jan. Agustí, què tal? Hola, bona tarda a tothom. Estic encantat d'estar amb vosaltres, que estimo moltíssim a tota la gent de les Terres de l'Ebre, ja ho saps. Tu, Agustí, ets de Barcelona. Explica'ns aquesta vinculació que tens amb el Delta. Molt bona pregunta, Tere. Doncs mira, jo amb les meves amistats, quan era adolescent, ja teníem... Bueno, ja anàvem bastant al Delta, però teníem el que en dèiem la maledicció del Delta, que significava que quan tu coneixies algú i pensava si era un bon candidat o una bona candidata, l'havies de dur al Delta de l'Ebre i en funció de la seva reacció te'l quedaves o no. I efectivament, quan vaig conèixer el meu marit, que és d'Astúries, el primer que vaig fer va ser portar-lo al Delta i és veritat que l'home, quan va estar allà a l'encanyissada, a la posta de sol, va quedar... Vaig dir, me'l quedo. I des de llavors anem cada any. De fet, és que em vaig casar al Delta de l'Ebre. I vens cada any a celebrar el teu aniversari. Sí. Pel pols de Sant Joan, que és que està preciós. Bueno, sempre està preciós, però... Bueno, i este dissabte estiràs entre la gent del Delta per oferir esta xerrada que es diu Sexe, mentides i xarxes socials, que se'n diuen moltes de mentides a les xarxes socials. Bueno, se'n diuen moltes mentides a les xarxes socials i fora de les xarxes socials, però clar, la xarxa social és una versió tan idealitzada de nosaltres, però és que no només són Instagram, per exemple, sinó que pensem en Tinder, Grindr, LinkedIn, totes aquestes aplicacions al final el que mostren és una versió un tant distorsionada. Mm. I per què mentim? Perquè volem aparentar el que no som? Per descomptat. Jo crec que hi ha una necessitat com de captar l'atenció i de generar com una fascinació. A mi m'agrada en part perquè és com una fantasia. Jo crec que l'important és saber que és un terreny, bueno, que no és del tot cert, no passa res si coneixes les regles del joc, però sobretot tenint en compte que hi ha uns riscos. Però bueno, la idea serà plantejar-ho amb molt d'humor, Tere? He pensat una tòmbola, jocs, portaré una càmera Polaroid, farem una mena de panell de premis, bueno, a veure què surt d'allà. Bueno, la veritat és que la influència de les xarxes socials és brutal. Tu mateix tens el teu Instagram amb gairebé 21.000 seguidors, no? Que això és poc, en el món de les xarxes socials, ja ho saps. Soc considerat un microinfluencer, o sí, microinfluencer, en realitat, com que hi ha gent que té milions, però és un tema interessant, perquè abans es deia que la xarxa social era com ser ric al monopoli, que són uns diners que no serveixen de res, però no és cert. És a dir, les xarxes socials al final han significat que molta gent s'hi pogués accedir a certes oportunitats laborals, o de cinema, o de desfilades... I també s'ha de posar perspectiva, perquè no només algunes dades són falses, sinó que també s'ha de veure la qualitat de la persona o professional, però bueno. Bueno, a més d'influencer que t'he presentat, tu ets escriptor, tens alguns llibres ja publicats i també tens un blog on escrius i aboques els teus pensaments al blog de Hola, de la revista Hola, no? Efectivament, sóc un dinosaure, Tere, de totes aquestes coses, perquè quedem molt pocs que tinguem encara un blog en actiu.
I si et preguntes com és que faig tantes coses, la resposta és molt senzilla. Perquè no tinc fills. Ho dic perquè hi ha gent que em diu, com pot ser que facis tant... Bueno, doncs no tinc fills. Per això em puc permetre de fer totes aquestes coses i abocar les meves inquietuds. Sí, ho diu perquè fa moltes coses, perquè a part d'escriure el blog de Ola, els seus llibres, ell té la seva feina i treballa. Sí, treballa com tothom i s'aixeca molt matí. Molt de matí, que no ho porta gens bé, això. Eh? No gens. Explica'ns una mica quin és el teu dia a dia. Mireu, la veritat és que jo tinc com dos mons molt diferents que jo fins ara volia com que no es connectessin i al final la vida porta a que tot s'acaba interconnectant. Jo treballo a Salut Mental Infantojuvenil en un hospital de tercer nivell, que és una feina que podríem dir que tinc un excés de realitat. I què passa? Que després tinc una altra banda, com més creativa, on escric o tinc com una certa activitat a les xarxes socials. Ara també vaig fent com bolos i xerrades por ahí. Però també he anat durant molt de temps a events de moda. I així. Llavors eren com dos mons molt diferenciats que jo pretenia, no? que no es barregessin. Sobretot que un em salvés de l'altre, perquè aquest de l'accés de coses més superficials compensava amb el de la realitat, però al final la vida m'ha portat a que s'ajuntin i em trobo, per exemple, parlant de xarxes socials a l'àmbit de salut mental o a l'inrevés. Per exemple, em va tocar una vegada de participar en una venda, una revista molt coneguda, i quan va veure l'organització que jo em manegava bé amb temes de salut mental, de maneig dels egos, de mediació, em van posar com a professional d'enllaç entre influencers que tenien un ego fins aquí, que se sentien els Rolling Stones, i l'organització. És a dir, al final la vida, tu no saps molt bé com, però acaba donant sentit a totes les teves característiques. I a més, Agustí, tu ets un activista del col·lectiu LGTBI, on fas unes publicacions, no?, al teu Instagram i has fet moltes xerrades també, per conscienciar també a la gent del col·lectiu, no?, i a la gent que no és del col·lectiu, clar. Sí, però al final això és... Mira, m'he tornat activista per, no sé com dir-ho, per la sort de la vida, perquè jo no pretenia, però com que sóc treballador social, resulta que sóc gay, que estic casat amb un home i que em sé més o menys comunicar i que... que no tinc molta vergonya, he acabat parlant d'aquests temes d'una manera com molt senzilla i veient-me implicat amb actes o, per exemple, ara em trobo que he sortit amb alguna revista o m'han convidat a donar alguna xerrada, sobretot amb tot el tema de la visibilització, els espais segurs, però és que no t'ho perdis. És que vaig rebre un dia un e-mail del Ministeri, que també vinculat amb la meva feina, que em van nomenar assessor de la llei trans, assessor extern de la llei trans. Dic, hòstia, això ja és com... Però sí, sí. De tota manera, Tere, tu també ets activista, d'alguna manera, sí, perquè tu ets una gran aliada i ets una gran activista de molts temes, com l'edadisme, de dir, l'edat no ha de ser un condicionant i cadascú s'ha de poder visibilitzar com li vingui de gust, no? Sí, que jo crec que tu també ho ets. Pues la veritat és que sí, que anem envellint i no podem fer res, no? I s'hi pot envellir amb alegria i amb actitud, per què no? Clar que sí. Sí, i de moltes maneres, perquè també tu ets molt polifacètica i també ho mostres. Es pot ser moltes coses. Pues sí, perquè no suporto lo de fer tots els dies el mateix. Això és el que passa. Però bueno, estem parlant de tu, Agustí. En el teu llibre, clar, en el teu llibre Barcelona, tu dius que tots hauríem de ser feministes. Ara ha passat el 8M, ho tenim ben recent. I sí, argumenta-ho, sí. Si us plau. Òbviament. Mira, ara jo ara cada vegada sóc més prudent amb el feminisme, Tere, més que res perquè no vull agafar el micròfon i el focus, sobretot de les dones. Jo puc actuar com a aliat, sé que hi ha persones que pensen que els aliats no existeixen, jo sí que m'ho considero i, de fet, per exemple, faig el símil, quan es va guanyar el dret al casament homosexual, sí, de fet, va ser molt valuós comptar amb tota la població, és a dir, no només amb els gais i les lesbianes. Doncs el mateix amb el feminisme. El feminisme ben entès, i sobretot per mi, el feminisme transincloent, el que busca és que no hi hagi persones de primera, segona i tercera, sinó que hi hagi tota una igualtat i un accés a les oportunitats, sobretot pels col·lectius més vulnerables, com les dones, no? I, a més, que és que jo, Tere, ojo que m'embalo, el tema interseccional. Tot el que és no només entendre la diferència entre homes i dones, sinó rics, pobres, amb salut, sense salut, diversitat funcional, és a dir,
un anàlisi més profund, però que el feminisme ja intenta donar resposta i equilibrar totes aquestes desigualtats. Per tant, no es pot no ser feminista, perquè hem de lluitar i hem d'aconseguir un escenari millor per tothom. Una persona de cul inquiet com tu ets, Agustí, segur que ja estàs en mil i un projectes. Pues sí. Ara me'n vaig a donar una... Bueno, ara estic molt ficat amb una nova novel·la i amb unes conferències, sobretot, per identitat de gènere infantojuvenil. Tot el que, no només transgènere, sinó també tot el que es diu la disconformitat de gènere infantojuvenil. Que important és, perquè cada vegada surten nens més petits, no?, que ho tenen molt clar. Això fa anys era impensable. Sí, sobretot el que és bonic és pensar que estem vivint en un escenari que com a mínim permet que si una persona no se sent còmoda amb les atribucions que li han fet, les pugui comunicar. Després ja veurem la vida, el que et va portant i quan et desenvolupes, si això qualla o no qualla, però com a mínim és molt bonic que les criatures puguin expressar-se. També hem d'entendre que hi ha famílies de tot tipus, és a dir, hi ha famílies que sí que són entorns més segurs, n'hi ha altres que tenen més reticències, hi ha escoles més segures, escoles menys segures, poblacions, barris, però sí és cert que socialment, com a mínim, ja es permet. I estem en un moment en què és cert que hi ha molta acceptació de l'LGBTIQ, també es veu que hi ha una contrarreacció, sabem que tota reacció té una contrarreacció, però sí que és un moment molt xulo en el que certes coses, per exemple, ja estan com molt assimilades. Jo recordo, o sigui, bueno, tu ja ho saps, Tere, que el meu avi amb 95 anys em va portar a l'altar i segurament, no sé, fa 50 anys això hauria estat impensable. I ara no se sorprèn ningú de pensar, bueno, pues, surto amb un noi o amb una noia o m'agraden les persones, això ja ho tenim com molt assimilat. Molt assimilat, però encara, Agustí, cal treballar, eh? Encara que hi ha sectors de la societat i cada vegada em trobo que també estan pujant més, que tan clar no ho tenen, eh? No et penses també, no, que fàcil, bueno, fàcil encara és no que està. És l'efecte ombra, com més puja el màstil, l'ombra més s'allarga, però al final és una bona senyal, vol dir que ho estem fent bé, perquè si hi ha contrarreacció vol dir que s'estan removent coses, però és cert, no podem baixar la guàrdia. Pues moltes gràcies, Agustí, que tingues una feliç estança al teu delta, al nostre delta, benvingut, ja saps que aquí tens casa teva. Ai, moltes gràcies a tothom. Adéu-siau, Agustí. Pues bé, nosaltres en este encant de persona posem el punt i final al programa. I no us oblideu de ser feliços. Fins la propera.